La incubadora del Parc Vit aspira a duplicar el número de projectes en tan sols mig any. Avui ha començat a funcionar en un nou espai de 300 metres quadrats. Aquí, emprenedors poden desenvolupar la seva idea de negoci. Això sí, ha de tenir una base tecnològica. Aquest espai cerca això, cerca gent que està en la mateixa situació en quant a afrontar reptes nous, tecnològics, a nivell de recerca de socis, recerca de finançament, i que via aquesta col·laboració puguin salvar aquests problemes d'una forma molt més ràpida. És el cas de Lluís, que durant 3 mesos ha rebut l'assessorament necessari per desenvolupar el negoci que volia, una empresa online que fa pressupots gratuïts de manteniment o de reforma per a propietaris d'embarcacions. Te donen des de facilitats pel lloguer d'oficines, serveis de mentorització d'empreses, de consultories que t'ajuden a redefinir el teu model de negoci, t'ajuden a cercar financiació, t'ajuden en molts aspectes. Hi ha uns preus supercompetitius. El conseller d'Economia ha conegut aquestes noves instal·lacions i també ha visitat empreses ubicades al Parc Vit que ja despunten al món. És el cas d'OmniAccess, que proveeix d'internet a iots de rodó a planeta. Pel conseller García, aquest és un exemple que de cada vegada són més les empreses que trien el Parc Vit per créixer. Desde luego en el ámbito turístico, pero también en el ámbito de las telecomunicaciones, en el ámbito de la biotecnología, en el ámbito médico, es decir, tenemos empresas punteras ubicadas aquí porque han decidido que el parque es una buena referencia. García s'ha compromès a seguir apostant en infraestructures pel Parc Vit. A més, fa el potencial la col·laboració amb la universitat perquè els joves talents de l'illa no hagin de partir.